modalitat 1 de formació i orientació laboral ocupació. Per començar aquesta unitat mirarem a veure l'itinerari que farem servir. Primer parlarem de l'autoanàlisi. És molt important conèixer-nos a nosaltres mateixos, conèixer les nostres habilitats, les nostres actituds i aptituds professional per tenir ben definit el nostre perfil personal i professional. Això fa que si aquest perfil personal i professional queda enquadrat dintre del perfil de lloc de treball que trobem una oferta de treball, serem un bon candidat. Farem una anàlisi comparativa i això ens servirà una mica per cercar feina i trobar els diferents mecanismes per tirar endavant un procés de selecció de personal i cerca activa de feina. Parlarem una mica de la formació de la vida i parlarem una mica de l'estructura dels nostres ensenyaments a nivell formal i informal i els diferents programes europeus que n'hi ha per la cerca de feina. Bé, anem a començar. Bé, per què ens serveix l'autoanàlisi? L'autoanàlisi és un procés imprescindible i previ. Generalment, quan parlem del procés de cerca de feina, generalment sempre ho identifiquem amb trobar un anunci, fer el currículum i passar unes proves de selecció. Bé, però moltes vegades se'ns oblida un dels processos més importants a l'hora de buscar feina, que és el procés d'autoanàlisi. Què vol dir això? Vol dir que nosaltres hem de conèixer les nostres actituds i aptituds pròpies, per la qual cosa implica fer aquest procés d'autoanàlisi pel nostre compte o bé acompanyat per alguns amics o familiars que ens coneguin una mica, perquè així d'una manera podem definir més els nostres objectius i sobretot també conèixer les nostres limitacions. Però bé, quan parlem d'actius a què ens referim? Ens referim a aquells elements innats o adquirits de la nostra pròpia personalitat. Nosaltres som fruit d'una sèrie d'aspectes que van passar a la nostra vida personal i professional. Llavors nosaltres estem focalitzats d'alguna manera o una altra, per exemple, a treballar més per objectius, o donar-li més importància a la feina que a la família, o a l'inrevés, o tenir molta prioritat respecte al tema econòmic, o tenir necessitats de reconeixement personal, o bé acceptació de reptes i responsabilitat. Tot això està fet dintre d'un conjunt de circumstàncies que ens passen, o la pròpia, també evidentment, recau amb el tema de l'herència per als nostres pares. Tenim una personalitat determinada i tenim unes actituds inherents a nosaltres mateixos. En canvi, les aptituds és aquella predisposició que tens davant certa activitat física o mental i el que podríem dir que són certes potencialitats que ben treballades i en un context adequat fa que sorgeixin i que és molt interessant per a les empreses. Per exemple, facilitats a l'hora d'investigar o de planificar o tenir capacitat de lideratge, poder treballar amb equip o ser una persona talentosa que sap organitzar la feina, sàpiga persuadir, ser un bon comercial, ser un bon captador d'inversions i d'interessos i cohesionar interessos en l'interorganització. I això són actituds que ara, en aquest sentit, donat en un context, per exemple, que ara es valora molt l'emprenedoria com la intraemprenedoria, són actituds molt adequades i molt cercades. De fet, l'empresari s'està centrant més en aquest tipus d'actituds que d'actituds que puguis tenir. Els processos de selecció han canviat en aquest sentit, com parlarem més endavant. Llavors, quins són els elements de cerca habituals que tots nosaltres podem conèixer? La típica premsa o la pàgina web, plataformes de cerca de feina, com podrien ser Infojobs, o els propis coneguts que coneguin per la situació d'una empresa de treball o un amic que estigui treballant en una empresa i et pugui donar referències en aquest sentit, i cambres de comerç i diferents institucions que es dediquen al tema del treball i de l'ocupació. Aquí, per exemple, teniu un esquema en el qual ens diu l'objectiu pel qual que persegueix l'anàlisi. L'anàlisi implica conèixer el nostre perfil personal i professional, és a dir, tenir uns coneixements que són fruits d'un bagatge professional, uns ensenyaments que hem escollit, unes destreses que hem anat adquirint de manera pràctica o teòrica i unes aptituds, com hem parlat abans, inherents a l'individu. I alhora
tenim un perfil de lloc de treball ben definit per part de l'empresa, en el que hi ha un estereotip, un perfil tipus, que l'empresa considera que és el que ha de cobrir una necessitat que té l'empresa en forma de lloc de treball. Si lliguem i fem una comparativa entre el nostre perfil personal i el lloc de treball, i aquesta anàlisi comparativa representa que tenim molts aspectes que ens demanen, lligarem el nostre perfil amb el lloc de treball. Per tant, sempre hem de plantejar de forma hipotètica quin és el perfil personal o professional d'un sector determinat que l'empresari busca, perquè nosaltres, dintre d'aquest anàlisi, ens podem trobar que hi ha elements que el complim i elements que no complim. Això fa que creem un pla d'acció. En una fase com la que es trobeu vosaltres, o molts de vosaltres encara esteu estudiant i no teniu prou bagatge professional, això és un exercici abstracte que us costarà d'entendre, però és molt important perquè d'aquesta manera podeu crear un itinerari i podeu decidir quines són les vostres mancances amb algun tipus d'aspecte, i el que s'ha de fer en aquest sentit és tenir una actitud positiva, és a dir, afrontar aquesta mancança que tens o aquesta debilitat i adquirir coneixements o buscar d'alguna manera quines estratègies les podem utilitzar per minimitzar-los. Llavors, quan parlem de coneixements, evidentment estem parlant de les titulacions i de la formació addicional necessària. Avui en dia doncs, hi ha molts ensenyaments de caràcter professional, com els que esteu fent vosaltres, de formació professional, a nivell i a nivell universitari, que evidentment toquen diferents àrees de coneixement. Però a més hi ha formació addicional com màster, pràctiques en empreses, formació en centres de treball, que ajuden a completar aquesta formació. Evidentment, l'escola o la institució o la universitat no pot formar a tothom en tots els àmbits professionals, per la qual cosa l'empresa és molt important que intervingui en aquest procés de formació. Destreses, què sabem fer, quin és el nostre comportament davant l'entorn de treball i quines són les nostres habilitats. Aspectes, actituds que es valoren molt positivament ara actualment és el tema de la imatge, el tema de la capacitat de comunicació, el tema emocional, ser competent emocionalment per afrontar diferents situacions a l'empresa, el tema de la responsabilitat, el dinamisme en el treball, la iniciativa i la creativitat, presa de decisions, la pràctica que tens i l'experiència, així com el coneixement de l'organització i el treball en equip. Aquí tenim una barreja d'actituds i aptituds davant la feina que ara actualment són molt valorades pel món de l'empresari. Un cop que tenim el nostre perfil ben definit i ens coneixem nosaltres mateixos, els podrem trobar, doncs, evidentment, aquell perfil de treball idoni, que és el que nosaltres hem d'intentar visualitzar a mitjà o llarg termini. Que són aquelles activitats o tasques que s'ha de realitzar una empresa i que nosaltres professionalment volem dur a terme per poder tenir la possibilitat de cercar un lloc de treball que ens satisfai i ens desenvolupi com a persones i com a professional. Quin perfil ara actualment l'empresa cerca? Doncs una mica el que hem comentat abans, no? Persones que sàpiguen adaptar-se als canvis, és a dir, en una situació com tenim ara d'un mercat totalment canviant, en què preval la globalització i estem en una situació de crisi, evidentment les empreses volen professionals que s'adaptin a qualsevol circumstàncies, en èpoques de bonança i en èpoques de no tanta bonança. Reconèixer oportunitats de millora, és a dir, per exemple, això ho entendeu perfectament, moltes vegades ens fan fent feines per substituir un company o una companya que són substitucions, no? I a vegades no ens ve de gust perquè no és ben bé l'àmbit professional que ens agradaria estar-hi. Però aquesta situació, si l'afrontem, se'ns està generant una nova oportunitat perquè podem ser una persona polivalent pel futur i pot ser que l'empresa, en certa manera, ens estigui posant a prova. Per tant, tots aquests aspectes que no són agradables o no ens agrada afrontar, l'hem de veure com a oportunitats. És una nova visió en aquest sentit. Ser resolutius, saber treballar en equip, aquesta frase sempre surt, és molt diferent saber treballar amb equip, s'ha de començar a treballar des de l'escola, s'ha de continuar treballant en diferents ensenyaments o formació específica postobligatòria, i a l'empresa és un requisit que es demana molt habitualment. Ja es fan equips intersectorials, heterogenis, que és molt important saber treballar amb equip. El tema de aplicar a la pràctica els nostres coneixements i tenir predisposició a participar
amb els objectius de l'empresa, acceptar desplaçaments i trasllats, ser creatius i imaginatius, ser entusiasta, o sigui, una mica has de ser prescriptor de la pròpia marca. Avui es busca una implicació i identificació important en la marca de l'empresa i afrontar els problemes superant els obstacles. És a dir, són persones que no només fan la seva feina i compleixen els seus horaris, sinó que s'impliquen una mica més. Ara el paradigma del treball ha canviat radicalment. Fa uns anys, si volem l'evolució del lloc de treball, doncs fèiem treballs rutinaris, mecànics, amb poca capacitat d'autonomia, amb poca participació. Cada vegada més aquest paradigma del treball ha canviat. Ara actualment i són persones que han de ser persones talentoses, creatives, que aportin valor. En canvi, l'empresa li donarà més participació a aquestes persones i tu d'alguna manera podràs desenvolupar-te personalment i professionalment en una empresa i poder-te sentir satisfet. No aquella sensació d'aquest tipus de treball en què acabes la jornada i ja tens ganes d'anar-te'n cap a casa perquè tens uns aspectes que et compensen més que el professional. Ara s'intenta tenir equilibris en aquest sentit. Pel que fa al perfil específic, es pot demanar una titulació determinada i cada lloc de treball i cada categoria concreta té en compte, se defineixen la descripció del perfil en si, les funcions de cada lloc de treball, la formació i coneixements relacionats i alhora la situació de la professió en el mercat de treball. Això defineix una oferta de treball. Aquest procés d'abstracció i de definició d'un lloc de treball és molt important perquè si una oferta de treball està ben definida tens més elements per saber si tu ets el perfil de candidat idoni. Aquí teniu la fitxa del perfil professional que treballarem. És una pràctica que heu de dur a terme tots els que realitzeu aquesta matèria i que us intentaré explicar en detall. Aquí tenim diferents àmbits, com podeu veure, els vostres coneixements, les vostres capacitats personals, habilitats comunicatives, habilitats socials i qualitats professionals. Cada un de vosaltres d'aquests diferents àmbits tindrà unes potencialitats o unes altres. El fet és que nosaltres ens hem d'analitzar i veure, tenim d'aquests 5 àmbits, quins aspectes reunim, amb el que som, evidentment, més forts. Per exemple, si nosaltres analitzem la nostra formació, per exemple, podem veure si tenim una formació acadèmica de bàsica per ocupar un lloc de treball que nosaltres desitgem, així com formació complementària o formació tècnica humana adequada al sector. Per exemple, si jo disposo d'un títol universitari i a més he fet un màster i he fet pràctiques mentre estava estudiant una carrera universitària, possiblement a l'àmbit meu de formació jo ho he estat treballant i compleixo tots aquests requisits i els tinc com a punts forts. En canvi, si per exemple he acabat la carrera i no he fet cap màster i considero que hi ha un màster específic que em podria donar l'oportunitat d'accedir a un lloc tècnic determinat, doncs seria un punt dèbil i hauria de decidir quin pla d'acció hauria de dur a terme. A partir d'aquell moment jo m'amarcaria l'objectiu de fer un màster quan m'hi fos possible i em podria plantejar-me buscar una feina secundària, de caps de setmana, compatibilitzar els meus estudis amb la feina i quan tingui cert poder adquisitiu poder-me permetre fer el màster o buscar algun tipus de subvenció, algun tipus d'ajut o finançament en aquest sentit. Llavors jo m'estic marcant ja un pla d'acció determinat, en base a aquests punts dèbils i aquests punts forts. Suposo que aquest exemple us vagi bé per desenvolupar la resta d'aspectes, és a dir, com tenim el tema de l'autoestima, l'estim treballar, el tema quin tipus de personalitat tinc, si soc assertiu, si soc empàtic, si soc constant, la meva capacitat lingüística, els meus coneixements en l'entorn, com estem amb el tema de les TICs, les eines informàtiques que són habituals en aquest sector, el tema de llenguatge de comunicació verbal i no verbal, el tema de comunicació assertiva, la meva capacitat d'aprenentatge, la meva capacitat de compromís i de col·laboració, capacitat de responsabilitat, el meu grau d'autonomia, d'aprenentatge, adaptació sociosegura. És a dir, hem d'intentar veure si compleixo o no aquests requisits, si els compleixo serien punts forts i si no serien punts dèbils als quals s'haurien de treballar.